Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. La primavera ha arribat de forma progressiva però contundent. Ja he notat com esta passada nit pujaven les temperatures. Les més baixetes, 5 graus al Toro, 6 graus a Villena, a la zona més interior d'Alacant. La resta de temperatures del nord i de l'interior entre 6 i 9 graus, i a la costa i a les comarques més centrals entre 10 i 15 graus, que per exemple han tingut de temperatura més alta a Cullera i a Gandia. Veiem pocs núvols a les imatges del satèl·lit Meteosat, apenes pinciades de núvols alts que acompanyen eixe vent de ponent que avui farà pujar les temperatures. Tindrem vents de ponent al llarg del matí i a partir de migdia entraran les brises. Això farà que fins a aquest moment pugen les temperatures, temperatures que ja podran apropar-se, tocar els 25 graus a les comarques més centrals i fins i tot en algun punt de la costa de la meitat sud de la comunitat, i temperatures que s'enfilaran per damunt dels 20 graus a les zones del nord. Demà dijous encara temperatures més altes que les d'avui. Bufarà una miqueta el vent de lleveig a la meitat sud de la comunitat. Les temperatures pujaran un puntet per la nit i de forma més decidida de cara al centre de la jornada, amb temperatures màximes que a les comarques més centrals i en punts de l'interior quedaran entre 25 i 27 graus. A la costa, potser, el vent d'origen marítim predominant a partir de mig matí i de migdia farà que les temperatures baixin lleugerament. Divendres, eixe vent d'origen marítim deixarà alguns núvols i temperatures més baixes a la costa i temperatures sense canvis o en ascens a les comarques de l'interior, apropant-se fins i tot als 30 graus. I pocs canvis per al cap de setmana. Vents fluixos de ponent, calma, estabilitat i alguns núvols a primera i a última hora del dia, sobretot en zones de litoral. A heart speed to the city streets, we begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.